A les nostres illes la terra no sols es conrea, s'honra. Cada solc, cada fruit, té darrere una història d'esforç i orgull. Cooperatives Agroalimentàries Illes Balears és aquesta força que uneix els qui treballen en el camp amb dignitat. Cada ametla guarda tradicions, salut i futur. El gust amb origen necessita protecció. L'or líquid de les nostres illes flueix amb coneixement. Transformar és emprendre. La cooperació també s'endolceix. El vi balear té caràcter i visió. Cada ramat mereix benestar i cada pastor suport. El camp viu necessita unió. Del camp al plat amb eficiència cooperativa. Una taula buida s'ha convertit en un festí de comunitat, història i futur. Consumir producte local de les nostres cooperatives és sembrar identitat. A Cooperatives Agroalimentàries Illes Balears, sembrant present per recollir futur.